Programa patrocinado por MyWeWo. Avui ens n'anem d'excursió, avui visitem l'Ajuntament de València per parlar amb Joan Ribó. L'alcalde de la tercera ciutat més important d'Espanya s'enfronta al repte de gestionar l'era post-Rita, una figura que després de 24 anys encara eclipsa la ciutat del Túria contra un alcalde que es defineix a ell mateix com un llaurador. Benvinguts, comença el selfie, avui per qüestions d'agenda des d'un despatx. Que Rita Barberà encara siga tan protagonista, eclipsa la seva gestió? Pues jo crec que no. Rita Barberà té un protagonisme que no desitge a ningú dels meus amics i amigues. Per suposat que no. Jo crec que Rita Barberà és passat, soterrant-se. Com pot un llaurador, que és com es defineix vostè, no? Llaurador o horticultor? Horticultor, en estos moments horticultor. Fill de llauradors i... Pot un horticultor o un llaurador gestionar una ciutat d'un milió d'habitants? Home, València té 800.000 aproximadament, però per suposat, per què no? Els llauradors són persones tan intel·ligents i tan preparades com la resta. Per suposat que sí. Faltaria més. València és una ciutat que va néixer a l'horta i, per tant, l'agricultura està en les arrels de la seva existència i, per tant, per suposat que sí, estic encantat, a més. Aleshores, com a llaurador, no? Que jo que soc de Sueca, som gent de camp, sempre també som molt miradors de la peseta. En quin estat es troben ara, diguem, les arques de l'Ajuntament? Quin és els diners que té l'Ajuntament i el deute que té? Home, el deute és molt important, continua sent molt important, el deute directe, però a més tenim deutes d'estos terribles, com per exemple el tema de la dàrsena, la Marina Real, 440 milions, tenim molts deutes. Però, malgrat tot, enguany s'invertirà molt més que els últims 4 anys i enguany es tindran uns recursos per a poder fer més coses i el balanç, segurament acabarem l'any 2015 en un balanç no negatiu, la qual cosa està molt bé, perquè els últims anys... Seguint un poc el símil del camp, quasi n'estem per a fertilitzar i quasi n'estem per a comprar... No t'ho puc dir, perquè els números no estan acabats. L'únic que sé és que no és negatiu, sinó que és positiu. I la resta d'anys era negatiu i clarament negatiu. Per tant, els resultats econòmics no estan mal. Dintre de lo mal que està la situació general, els resultats econòmics ens fan ser mitjanament optimistes de que estem afrontant una mala situació que hem heredat d'aquesta senyora que m'has parlat abans. Quina llibertat té avui en dia un alcalde per a decidir en què se gasten els diners? Vull dir, encara té llibertat, o això ja ve per Madrid, la Generalitat, Europa... Evidentment, hi ha una sèrie d'elements que passen per Madrid, una part del finançament de l'Ajuntament, de tots els ajuntaments ve de Madrid, una altra part evidentment és directa, però està controlada per lleis estatals, els processos d'endeutaments estan rígidament controlats per el senyor Montoro, i si després de descomptes els contractes que s'han fet abans, el pagament de nòmines i una sèrie d'elements, et queden molt poquets milions per a poder gestionar, molt poquet. La llibertat es podria avaluar aproximadament entre el 10 i el 15% del total del pressupost, molt poquet. O sigui, que només que de tots els diners que se mouen així, només el 10 o el 15%... Efectivament, perquè hi ha una part que has de dedicar, que m'he deixat abans, evidentment, a pagar amortitzacions i a pagar interessos, que és molt significativa. En el 2015 va ser 100 milions d'euros, en el 2017... Interessos de què, per exemple, la dàrsena? Del deute, no, del deute que tenia aquest ajuntament abans, perquè vam entrar en un deute del 102% del pressupost, teníem més deute que el pressupost d'un any. Ara l'hem aconseguit abaixar i estem en el 92, però malgrat tot tenim que anar pagant els deutes que es van fer abans. Vaig a fer una pregunta molt pràctica que suposa que molta gent també se la farà. Té previst pujar els impostos o crear-ne de nous?
No, anem a veure. Nosaltres, els impostos de la immensa majoria de la gent, no tenim previst pujar-los, i la prova és que no els hem pujat. Ara, hi ha una sèrie d'impostos que no es tocaven, que és el de les empreses, dels grans negocis, que enguany ja els hem tocat i els hem equiparat a les grans ciutats espanyoles. En si el no cas es tocaven, de... què vol dir? Que no es feia ús d'ells? Que senzillament es cobraven a uns nivells molt més baixos que els de totes les grans ciutats espanyoles. Nosaltres no tenim interès de tocar els impostos, tenim interès de rebaixar-los, per a... ja ho hem fet enguany, per a orientar el mercat, per exemple, cap a la rehabilitació de vivendes, cap a la compra de cotxes o elèctrics o híbrids, cap a una sèrie d'elements d'aquest tipus que ara impulsar la construcció, rebaixant les entrades, però a la vegada aquells impostos que no es tenien en compte, nosaltres sí que volem que desaparisca el frau, que hi ha un element on... important en esta ciutat, en el tema, de, per exemple, de no pagament de les multes d'aquells que no són de la ciutat, o sigui, una sèrie d'elements que ahí sí que estem treballant d'una manera clara per arreglar-ho. I si està aquest deute que estàvem parlant abans, com se farà front d'això? Si no va pujar els impostos, s'ha retallant també d'algunes coses? No, evidentment, quan nosaltres parlem de que hi ha un deute que se'ns du, pues, l'any passat se va dur 100 milions d'euros, això vol dir pues, que aquests 100 milions d'euros, si no es tinguin en què pagar als bancs, es podrien utilitzar per a inversions, es podrien utilitzar per a tenir una neteja millor, ficant més diners ahí, es podrien utilitzar per una sèrie de coses. I si hi ha aquests 100 milions ara que fan falta? Doncs pues, evidentment, hi ha dels pressupostos una altra vegada. Enguany són menys de 100 milions, perquè hem fet un acord amb els bancs per a retardar i per a adequar un poc i baixar els interessos. Retallarà alguna cosa? Que és el que home, està clar que hem de retallar. O què és el més prescindible per a vostè? Què retallaran? Nosaltres hem retallat un poc i tot. Per exemple, haguem volgut pujar un poc i un mes el tema de la neteja, haguem volgut pujar un poc i un mes el tema de parcs i jardins, haguem volgut dedicar més, per exemple, a serveis socials, que hem pujat molt, haguem volgut dedicar més, per exemple, a la construcció i a la compra d'habitatge per a les persones que dormen al carrer, per dir-ho d'una manera molt ràpida. Totes aquestes coses ho podem fer molt relativament perquè tenim una herència dolenta, claro. L'anterior alcaldessa de Barberà es va distingir per aquesta política de faraònica, no? I dels grans esdeveniments, ahir que venen aquestes coses com el circuit de la Fórmula 1, no? Sí. La Copa Amèrica. Vostè ja té en ment, d'alguna manera, o millor millorar-le com vol passar a la posteritat? Jo vull passar a la posteritat per arreglar les xicotetes coses. M'interessa sobretot per a fer una ciutat sostenible, a un nivell de mobilitat, a un nivell energètic, i jo vull passar a la posteritat per a aquelles grans obres faraòniques que estan, per ocupar-les i utilitzar-les, posar-les en valor, perquè moltes estan ahí molt boniques, parlem de l'Àgora, per exemple, i s'utilitza 4 o 5 dies a l'any. I què se pot fer a l'Àgora, ara, per exemple? Home, se poden fer moltes coses. L'Àgora no depèn de l'Ajuntament directament, però en aquests moments nosaltres el que estem fent és un pla per a utilitzar una sèrie d'elements que en estos, des de solars abandonats fins a determinats llocs, perquè em sembla que hi ha moltes necessitats en aquesta ciutat que hem d'utilitzar. Quin és el pitjor, ara, marró, per entendre-nos? Vull dir, d'aquestes obres faraòniques que no tenen ara ús, vull dir que és com un hivernatge que s'ha construït però no s'han plantat llavors, no? N'hi ha molts, n'hi ha molts. El marró de la Dàrsena, o Marina Real... És un... la Copa Amèrica, eh? No? La Copa de l'Amèrica, sí, efectivament. És un marró de 440 milions d'euros. Tenim el de la Fórmula 1, que també està ahí, amb uns deutes importants. Tenim el del Parc Central, que és una cosa que no hi ha manera que el govern estatal es posi en sèrio concretament a aportar els recursos que aporta. L'altre dia ho dèiem d'una manera molt gràfica. En Madrid hi ha 3 túnels que passen de trens per sota. Madrid 3. En Barcelona n'hi ha 2. Barcelona 2, en moltíssimes ciutats espanyoles n'hi ha un, en València n'hi ha 0. Jo crec que això és molt cridaner, O sigui, aquest marró és un marró de reivindicació davant de qualsevol govern, avui que parlen concretament de nous pactes, etc. Qualsevol govern que hi hagi en Madrid ens va sentir permanentment demanant inversions en aquesta ciutat, perquè moltes de les coses que passen és perquè no hi ha una inversió raonable en funció del número d'habitants que té aquesta ciutat. I ara que estem parlant també, són xifres, al final són diners i inversions, estos dies estan per ací, precisament la UPO i la Guàrdia Civil, també esta setmana. Està cada dia, quasi, la tenim aquí cada dia. Jo estic per posar-los ja unes habitacions. Per tu dices inversions, no? Això com és, estar ací treballant, no? Jo vaig de... Anem de sorpresa en sorpresa, realment, perquè aquí la Guàrdia Civil ja se coneix l'Ajuntament, perquè un dia entra directament al...
Bueno, directament no, amb el nostre permís, per suposat, eh? O sigui, vull que quede clar, entra directament al grup municipal del Partit Popular, un altre dia ens demana factures concretament d'uns acords de la mostra de fa molts anys, de fa més de 10 anys, un altre dia se'ns demana, i altres que no es veuen, eh? Altres dies se'ns demanen per part del fiscal factures d'una sèrie de temes, això per desgràcia... I van per ahir, i va, què va, que va, no, escarben ahir, ahir concretament, ahir concretament se'ns demanà informació sobre una sèrie de contractes que es van fer en la mostra del Mediterrani, si no recorde malament, de l'any 2004, fa... fa 11 anys, o 2006, fa 9 o 11 anys, concretament. Això està tot guardat, està tot arxivat. Efectivament, no aquí, però està en el Palau de Cervelló. Fa uns dies van entrar en el grup popular, pels motius que vosaltres sabeu, del presumpte, concretament, blanqueig de diners per part de tots els elements del grup popular. Bueno, esperem que s'hagi acabat, esperem que s'hagi acabat i no tinguem que venir a per més coses, però si han de venir a per més coses, jo el que els demanaria que acabem pronte, perquè cada vegada que venen, el dia següent ho tenim en la premsa, ho tenim en els mitjans de comunicació i diuen València una altra vegada. I, ells, la gent del PP quasi n'hi ha ara investigats? Bueno, doncs jo crec que en aquests moments estan investigats, concretament tots els regidors menys un, 9 de 10, i crec que tots, ho hem demanat oficialment, això no ho tenim, tots els assessors, a més d'ex-regidors i ex-assessors. Una situació... Més quan es creuen pel corredor, quan el veuen a vostè i vostè es veu en algun moment... Últimament els he vist poc, últimament els he vist poc, eh? O sigui, però bueno, mira... Però no li diu, mira Joan, no. Perdone, a tal, no, escolta, no. Mira, estem, no sé què... No hi ha a mi no m'han demanat perdó, qui han de demanar perdó és a la societat valenciana, als valencians d'aquesta ciutat, per el tractament que estan fent i sobretot per la imatge que estan donant d'aquesta ciutat i de l'Ajuntament de València. A mi no m'han de demanar perdó, jo sóc un ciutadà més, no, a aquests nivells. Bueno, per les molèsties, encara que... Ja, no, molèsties tampoc, o sigui, la molèstia de cansar-se de dir això no pot ser, la imatge d'aquesta ciutat l'esteu destruint, ja està bé, la immensa majoria dels valencians no som a Xina, els que són d'aquesta manera són els que duen aquí la gavina, una gavina que és un emblema d'un partit, etcètera, que te canses de dir això, efectivament, però s'ha de dir permanentment, perquè si no després te'n vas a negociar a Madrid, te'n vas a Brussel·les i te'n diuen, ets de València, a València, i clar, la capacitat de negociació com a conseqüència d'aquests casos de corrupció en qualsevol tema, per demanar diners, per a un projecte, per a reivindicar determinada cosa, baixa moltíssim. Tractant de fer marca, de marca València, de posicionar València, vostè creu que la corrupció ha tapat tota aquesta inversió en Fórmula 1, en Copa de l'Amèrica? Jo crec que en aquests moments, a veure, els mapes diuen que tenen moltes capes i efectivament en aquests moments la capa de la corrupció que està generant el Partit Popular és una capa que està tapant tota la resta de capes. Jo crec que la capa de la València treballadora, etc., en aquests moments l'han de ressaltar, l'han de destacar. Quina capa pretén posar vostè, afegir vostè? Home, jo vull posar una capa d'una València que treballa, d'una València creativa, d'una València que és capaç d'eixir, d'una València que és molt resilient, que diuen, que malgrat tot la que està caient, és una València que és capaç de ser líder en exportacions, que és capaç d'avançar. Aquesta és la capa de València. Una València que té una gran capacitat de festa, de portar a la gent una gran capacitat. Però això està molt bé. Això és un element fonamental. Jo crec que això està molt bé, és un element fonamental de la nostra personalitat i que nosaltres també hem de dir a la gent, no? A mi m'agrada la imatge d'una València també que vol estar articulada amb organismes internacionals, amb la ONU, amb la FAO, amb la UNESCO, per exemple, amb el tema de la Ruta de la Seda, amb la FAO per temes de sostenibilitat. Una València que vol ser una ciutat del Mediterrani, una ciutat d'Europa i del món. Rita Barberà és una corrupta? Rita Barberà, evidentment, és una presumpta corrupta. És evident. És tan evident com que llegeix en la premsa que fins als seus companys del Senat, avui hi ha articles en la premsa que diuen que presumiblement li donaran el suplicatori, li acceptaran el suplicatori perquè el Tribunal Suprem la jutgi. Evidentment, sempre, fins que els jutges no diguin el que és,
tú no puedes afirmar que es una persona corrupta, pero ella... En plan terminología de camp, es Rita Barberà es la mosca blanca o la mala junsa. Ahí no sabría decirte eso, no sabría hacerte la comparación. El que sí que te puedo decir es que Rita Barberà ha tenido una forma de gobernar que tothom coneixia, no precisamente que es... que era evident pel seu caràcter democràtic, per la seva participació, sinó que era una forma de governar molt autoritària, molt d'ordenó i mal, no? Al voltant d'ella, no? Vull dir, sí, ja, però... El despatx de Rita està, que està enfront d'esta sala, en la que... Sí, ve, sí, sí. Per exemple, vostè quan va arribar ahí, havia un moble bar en el despatx de Rita Barberà? Pues sí, algo sembla. Ordenó y mal, ¿no? Al voltant d'ella, ¿no? Vull dir, sí, ja, pero... El despatx de Rita está, que está enfront d'esta sala, en la que... Sí, sí, sí. Per exemple, vostè quan va arribar ahí, havia un moble bar en el despatx de Rita Barberà? Pues sí, algo sembla. Ah, sí? Sí. Moble bar? Home, pues sembla que sí, es podria... Que sembla que sí, o sí o no, havia... Pues jo crec que sí, claro que sí. Vostè la vore? ¿Eh? D'està a prop, ¿eh? Ah, sí? Sí. I llaunetes d'estes amb berberechos? No, d'això no hi havia res, estava buit. Però la fusta, quan hi ha moltes botelles que tenen un percentatge d'alcohol elevat, fan un cercle. Com les olimpiades. I l'olor no se'n va de seguida, costa mesos que se'n vagi. Ara ja se n'ha anat. Sí. El cotxe també costaria que se n'anara, no? Perquè va tindre el Lancia i baix 24 anys i allà el motor el tindria... Crec que va ser 23, efectivament. Costaria d'engegar això, el motor, no? Però són exemples, però mira, el cas del cotxe, com molts altres, són exemples de patrimonialitzar esta casa, de pensar que esta casa és d'una persona, no? Esta casa és dels valencians. I aquí, que som alcaldes, tenim un contracte, en principi, per a 4 anys, contracte temporal per a 4 anys. O te'l renoven o no te'l renoven. Efectivament, i en pràctiques. I que, o sigui, jo crec que aquesta situació és la que tens que tenir, no? No la situació de dir, això és meu, i per tant aquí fico el meu cotxe, aquí ho aparque, etcètera, etcètera. És un indicador. Vostè no té cap capritxet? Vull dir, no es durà el despatx, que crec que sigui una bicicleta estàtica o alguna cosa així, no? Pues no, la tinc a baix, però no és estàtica, és mòbil. Me l'acaba de portar avui venint concretament de casa. Jo vaig a... Les meves coses personals acostumen a anar en bicicleta o caminant. A vegades vaig en autobús també. I a vegades també vaig en cotxe, si he de portar alguna cosa important. Però els capritxets me'ls faig a casa, eh? O sigui, que passo tinc una casa. El senyor Camps dia que es pagava els seus trajes. Vostè es paga els seus viatges? Pues sí. Li ho dic pel que ha passat últimament, per este viatge a... Home, anem a veure. Jo me pago els meus viatges personals. Me pago els meus viatges que vaig per una cosa que no sigui de l'Ajuntament, però quan jo tinc una convocatòria oficial d'un alcalde... Passa una convocatòria oficial? Pues sí, ho explique ara. Clar, ho explique, però això ho estem explicant. Quan jo tinc una convocatòria oficial d'un alcalde per a fer unes jornades de reflexió en una sèrie de comissions que anaren des d'assessors, regidors i funcionaris, evidentment això no m'ho pague. O sigui, això no m'ho pagué, perquè és una convocatòria oficial de l'Ajuntament. No, allò no era un mítin. Allò era una convocatòria d'un alcalde que vam tenir 2 dies concretament de treballs. Però eren tots dels mateixos, alcaldes dels mateixos partits o de cert espectre, no? Anem a veure, eren alcaldes, en este cas de Compromís, i eren alcaldes concretament de Madrid, de Barcelona, de Saragossa, de València, de Sevilla, perdó, de Cádiz, de La Coruña, etcètera. Eren alcaldes de partits pareguts. Claro, és que no anem a fer reunions normalment amb el Partit Popular, perquè les coses que podem acordar no sempre tenen massa coherència. Nosaltres ens reunim per a treballar i per a veure les experiències d'altres municipis, perquè ens sembla molt important veure el que fan en Barcelona, el que fan en Madrid o el que fan en La Coruña per a poder-ho aplicar o per a poder-ho modificar o per a dir això no m'agrada. Això no ho acostumem a fer amb el PP. A vegades sí, a vegades en Vitoria, per exemple, no tenim cap inconvenient perquè ho fan bé. Hi ha moltes coses que fan bé. El PP de Vitoria... Bueno, el PP de Vitoria o el PNB o a vegades el Partit Socialista, la ciutat de Vitoria. No m'agrada el PP de Vitoria, m'agrada la ciutat de Vitoria en la qual hi ha un consens sobre grans temes, per exemple, els temes de la mobilitat, sobre una sèrie de grans temes. Vitoria ha estat una capital verda i s'ha de dir que hi ha un consens de tots els partits. Ahir sí, per suposat, però en molts temes que fa el Partit Popular és absolutament... Ahir què vas aprendre? Ja.
nostra, no, no ho sé, igual a voltes està bé dir. No, està clar, està clar. Tornem a la ciutat, tornem a València, vostè no pretén fer els dos grans esdeveniments, aleshores quin és el seu model per a posar València, diguem, fer València atractiva, quin és el seu model? Home, un model, mira, jo t'ho explicaria, un model on la gent puga moure's d'una forma més tranquil·la. Per això, per exemple, estem peatonalitzant, tenim el tema de la llotja, acabem de fer-ho, estem començant a fer un procés una vegada al mes de tancar el centre per a aquest sentit i anem a avançar en un model de ciutat molt més peatonal. Un model on la ciutat sigui una ciutat de la bicicleta. València és una ciutat, com tothom sap, que no té... que és totalment plana, la costera més elevada és el pont, concretament i no acostuma a ploure, per tant és una ciutat ideal per a la bicicleta, per a potenciar un model que sigui una ciutat sostenible, un model d'una ciutat amb una potència cultural. Per això estem treballant, per exemple, en una mostra de cinema, recuperar-la bé, per el que hem dit abans, concretament en temes de teatre, que estem treballant també en una setmana de teatre i una sèrie d'elements. Nosaltres volem una gran potència cultural, un model d'una ciutat de la música. Jo he parlat moltes vegades del tema de la música i estem treballant en aquesta direcció. Un model que aprofite les seues possibilitats. És una ciutat, jo sempre dic, de moltes xicotetes coses. Les grans piràmides ja es van fer. Ara toca aprofitar aquestes coses i sobretot fer xarxa, fer participació i avançar en una ciutat sobretot habitable per als valencians. En la peatonalització del mercat central, és veritat que ha hagut algunes crítiques per part d'alguns comerciants. Sí, sí. Perquè diuen que ells ara perdran vendes. Si finalment, empíricament, perdran vendes, desfarien la peatonalització? Anem a veure, mira, o el que aporta l'experiència, i això és una de les coses que estiguem parlant, per exemple, en Corunya, l'experiència ens demostra que quan hi ha un procés de peatonalització en qualsevol ciutat, en Gandia va passar també, al principi sempre hi ha protestes, sobretot dels comerciants que temen per les seues vendes. La realitat és que després aquestes vendes acostumen a créixer, en la immensa majoria. Hi ha experiències en València d'algun carrer que també van haver protestes i després d'alguna manera deien que bé que mos hagin peatonalitzat, perquè encara que sembli raro, la gent no compra des d'un cotxe, compra caminant, compra passejant, i entonces sempre acostumen a augmentar. Quina és la seva prioritat ara per ara, el Cabanyal o el Parc Central? Anem a veure els dos. En el Cabanyal estem avançant en este tema, anem a una velocitat que a mi m'agradaria que augmentara, però per desgràcia els temes d'aportar recursos d'un pla de rehabilitació encara l'Estat no ens ha facilitat tota la normativa i no podem avançar, però sí que ja hem dit que no se va trencar i estem avançant. El Parc Central és un altre tema fonamental, però a la vegada he de dir que és molt complicat, perquè quan han d'entrar totes les institucions és molt més complex, perquè posar d'acord a tres institucions és complicat. Nota boicot, algun tipus de boicot per part de... Home, no dic ara de la Generalitat, no ho sé. No, de la Generalitat era afirmar que cap, al contrari, una estreta col·laboració, i jo estic molt content en la Generalitat amb el treball que estem fent, encara que a vegades la mecànica de treball de la Generalitat no és la mateixa que la de l'Ajuntament. Ara, amb el Ministeri de Foment i amb el Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques és un boicot descarat. És un boicot descarat. El fet, per exemple, que tinguem que contractar amb urgència la neteja i la seguretat de la dàrsena i que no vulguin signar això perquè diuen que estan en funcions, és absolutament escandalós. Home, ells estan en funcions i signen les nòmines. Ells estan en funcions, el govern estatal, i es reuneixen una vegada a la setmana en Consell de Ministres i prenen decisions. I no volen prendre una decisió d'aquest tipus. És una altra vegada una cosa que em sembla una afrenta a la ciutat de València terrible. I al Ministeri de l'Interior també se li ha emprenyat perquè ara la policia local no intervindrà en desnonaments? No, en aquest tema no hem tingut masses problemes. No hem tingut masses problemes. Hem tingut algun altre problema, concretament en la delegació del govern, en el tema del temple... I és cert que la policia no està intervinguent, la policia local no intervé? Realment, en aquests moments, el tema de desnonaments en València està tendint a zero.
No digo zero porque sería una aproximación, puede ser más feroz, pero en estos momentos hemos conseguido, me está hablando en toda la banca, en todos los bancos, y hemos conseguido que los desnonamientos en Valencia prácticamente no n'hi han. En estos momentos. Per tant, si no n'hi ha, no va la policía, pero si n'hi ha algun, no anirà la policía. Ho tenim bastant clar. Molt bé. Hem estat parlant també de gestió de recursos i motors econòmics com la cultura o els comerços, però també una cosa que impulsa molt aquesta ciutat és això que comentava també, de les festes. València és una ciutat molt de festes. Les Falles especialment són la festa més internacional. Els hostelers, què li demanen de les Falles? Bueno, jo crec que hi ha que arribar a equilibris múltiples. A veure, les Falles és la festa major de València. Les Falles també és el primer moviment associatiu de València, en quantitat de persones i tal. Per tant, hi ha una força important. Els hostalers ens demanen unes coses, els comerciants ens en demanen unes altres, els pares en demanen unes altres. Jo crec que hem de conjugar. Per exemple, el Consell Escolar va decidir que, per exemple, que el dia 15 seria festa escolar. Però nosaltres vam advertir que aquesta decisió, el Consell Escolar és algo consultiu, la decisió en definitiva és de l'alcalde. Vaig advertir amb antelació, el que decideu vosaltres automàticament quedarà decidit, perquè em sembla que és una decisió que heu de prendre vosaltres. Nosaltres volem treballar en aquesta direcció posant d'acord a la gent. Concretament, per exemple, en els temes de mobilitat, hi havia molts problemes amb les carpes. Estem treballant, primer, retardar l'entrada de les carpes en la ciutat. Segon, ubicar-los en lloc on l'autobús pugui seguir passant. I això se fa parlant, negociant, ficant a les persones amb interessos contraposats, ficant-los en contacte. Qui ens va demanar també que les xurreries i les de botigues no estiguin proper de botigues... Efectivament, hi ha problemes també ahir i això també s'està plantejant i s'està ficant una norma. Jo crec que se pot arribar a un acord... En general està en bon rotllo? Jo crec que sí, jo crec que sí. Si hi ha mal rotllo m'ho pot dir? No. A veure, jo crec que en general nosaltres estem treballant perquè hi hagi hagut alguna tensió, per exemple, entre hostalers, crec concretament, i Fallers, que hem intentat, s'ha arreglat, hi ha a vegades puntes de tensió en algun sector, però això s'arregla dialogant, i jo crec que estem treballant en aquest sentit per a que hi hagi un diàleg i per a que la cosa funcioni. I vostè que no era molt, vostè no és Fallero, no? És com Pere Fuse, per exemple, el regidor... A veure, jo soc Faller d'honor d'una falla, d'una altra, o sigui que no. Però jo, concretament, no soc Fallero, jo no estic apuntant de sempre. Li ho dic perquè avui, ara, que s'està emetent el programa... Avui ha sigut la crida, de manera que jo no sé vostè la crida quan li haurà eixit, perquè això quan s'emet al programa... Jo crec que eixirà molt bé per un motiu claríssim, perquè la crida... Que no sé, potser es desmaia i... Però jo t'he dit una cosa, que jo espero no desmaiar-me, home, espero no desmaiar-me, però espero no desmaiar-me, aquestes coses mai són previsibles. Improvisarà el discurs? El discurs que fas... Jo no improviso mai res. O sigui, a mi sí que no m'agrada improvisar, si no és unes coses d'amics o de... Això ho diria molt Aznar, eh? Això ho diria molt Aznar. Bueno, doncs me sembla molt bé. Oi, que no és d'improvisar. A mi no me sembla bé improvisar per respecte a les desenes de milers de persones que segur que hi hauran baix. Però també t'he de dir una cosa, és difícil que m'equivoque massa, perquè jo vull quedar-me en un segon plànol. He dit sempre que les Falles, l'embaixador, són les Falleres. Les Falleres majors que han escollit els Fallers. I per tant, el paper de l'alcalde o alcaldessa hauria d'haver estat quedar-se en segon plano. El primer plano és per les Falleres. I la resta ens hem de quedar al seu costat, però en segon plano. I per tant, a la crida, l'element fonamental és el de les Falleres. I quan dic Falleres, dic Falleres. Dos. Les dos. Perquè crec que és important. A més, han escollit molt bé, són unes xiques estupendes. O sigui, jo crec que s'ha de dir. Té feeling ahí, no? Sí, són persones molt encantadores. Tant Alicia com Sofia són persones molt divertides. Sofia és una xica molt divertida i Alicia és una persona, jo crec que hi ha una persona que coneix molt bé el tema, molta experiència en el món faller. Una cosa en qualsevol cas que sí que és certa és que vostè sí que, a l'interessa de Rita Barberà, vostè sí que és valenciano parlant, encara que es va criar al Pirineu per 50 anys així a València, vull dir que si improvisara tampoc tindria... No passa res, però bueno... Sí, però a mi no m'agrada, improvisar, jo repeteix, per respecte, a mi no em veuràs, és molt difícil que jo improvisi una cosa. No, li dic que aquesta sensibilitat del valencià perquè de fet després de crec que han sigut 20 anys o 23 anys ha tornat a posar en marxa l'oficina de normalització. Hombre, claro que sí.
es que es muy importante que en València es faça algo tan normal como hablar en valenciano. ¿Demanarà el requisit lingüístic als funcionaris? Bueno, anirem pensando eso, pero evidentemente avui, concretamente, hay muchas personas que pertanyen a la alcaldía que están en un curset de valencià. Y una ley de González Lizondo, ¿no? Que es la que usted... Y es la que estem aplicant, y es la que... No es de González Lizondo, va a ser aprobada per unanimidad de aquest ayuntamiento. Lo que pasa es que después es va a tancar en un calaix y no se aplicaba. Estem introduint el valencià paulatinament, respectant els castellanoparlants, pero a la vegada dient que els valencianoparlants tenen o tenim els mateixos drets que els castellanoparlants. Es una cuestión de drets lingüísticos. Té que haber igualdad de drets dels castellans y dels valencians. En estos momentos, els castellans tenen tots els drets, els valencians en tenen menys. Yo creo que els hem d'igualar. Y ese es el procés que anem a fer. De manera que una persona puga entrar normalment en aquest ajuntament i plantejar-se parlar en valencià, que li facin la documentació en valencià i fer tot el tractament en valencià. Això implica que evidentment que els funcionaris coneguen el valencià. El mecanisme exacte, pues l'establirem, no ho hem parlat, no m'he volgut amagar de la pregunta que m'has fet, és que en aquests moments no ho hem parlat i seria... El que sí que està clar és que totes aquelles persones que siguen treballadors de l'Ajuntament que hagin de parlar amb altres persones, hagin de rebre a persones, hauran de saber el valencià i el castellà, evidentment. I com a alcalde tant dels valencianoparlants com dels castellanoparlants, també és alcalde dels creients i dels no creients. Anirà a l'ofrena, a l'ofrena de la Mare de Déu? Pues això no ho sé, perquè jo no he anat a l'ofrena, no he anat, però... Igual que te digo no sé, es porque no sé, encara no me he planteado. Ya lo sé, ya lo sé. No es un problema de kilómetros. No es un problema de kilómetros. El meu mayor respecte per la gent que va a la ofrena, igual que el meu mayor respecte per la gent que no lo considera bé. No ho té decidit. No ho tinc decidit, no ho tinc decidit, sincerament. I al Corpus? Al Corpus? Al Corpus aniré, evidentment que aniré, sí. Però no aniré com a alcalde, aniré com una persona, vull anar com una persona més que va a un acte cultural provinent d'una qüestió religiosa important. Igual, de la mateixa manera que aní l'altre dia, concretament, a un concert de la Setmana Santa Marinera, que em va semblar molt interessant, en una església em va semblar molt interessant. Sabent tot el que sap ara, tornaria a rebre les Reines Magues a la volta de l'Ajuntament? Ho faria tot exactament igual o canviaria? Anem a veure, per suposat. El tema de les Reines Magues és una associació que m'ho demana i de la mateixa manera que m'ho demanen moltes associacions, jo per suposat que ho faria. El tema de les Reines Magues és curiós perquè jo crec que la crítica no va iniciar-se en València i si el tema de les Reines Magues el traslades fora de València, la gent diu que aquí no va haver cabalgata de Reis. Jo he tingut l'ocasió de parlar amb gent de Madrid i dir, per què no hiciste la cabalgata de los Reyes? I com que no, la van fer la cabalgata de los Reyes. I per què vau fer no sé què? Van mesclar el tema de Madrid i el tema de València de forma interessada i alguna fundació del Partit Popular estava directament implicada en la feina. Aquí va haver cabalgata de Reis, aquí va haver una cabalgata de les Reines Magues perquè els va semblar bé a una associació i em sembla dos qüestions totalment normals i mesclar l'una amb l'altra és... algo malintencionat, evidentment. Com dir, per exemple, que en la cabalgata dels Reis Magos no hi hauria Sant Josep. Vaig estar a punt de ficar-ne quatre, però no ho vaig fer perquè m'hauria semblat irreverent. Però si no, perquè haguera quedat clar, no? Què li sembla com estan fent-ho Ada Colau a Barcelona o Carmen a Madrid també, diguem, d'este eix progressista? A mi em sembla bé. Està cagant-la innecessàriament en algunes... A mi em sembla bé. A mi em sembla bé. El que passa és que jo crec que... A veure, sobretot en el cas de Madrid, en Madrid el poder i els mitjans de comunicació són molt forts i tenen un acoso i derribo sistemàtic a Manuela Carmena. Jo crec que sí. Home, sempre hi ha detalls... Anem a veure, sempre hi ha detalls que jo no es faria de la mateixa manera, però jo no soc Ada Colau ni soc Manuela Carmena. Cadascú ho fa d'una manera i jo estic segur que Ada Colau diria, pues mira, jo no ho faria com este de València. Però això és normal. Jo crec que són formes d'actuar pròpies de cada grup és molt peculiar. Jo vull recordar que València és
ens assemblem molt en algunes coses a Madrid i a Barcelona, però València és l'únic lloc en el qual nosaltres tenim una majoria, és un tripartit format per tres grups i tenim una majoria que ens permet aprovar els pressupostos amb tranquil·litat, que ens permet treballar en tranquil·litat, i és una cosa que nosaltres volem defensar i estem defensant d'una manera molt important. Això no ho tenen Barcelona i Madrid, i aquest element segurament es fa més febles cara a les crítiques per part de determinats sectors. En les xarxes socials no l'ha cagat de moment, o sigui, que controla prou vostè, no li han fet un favor de fer-li alguna captura de... No, el que passa és que jo soc molt prudent en aquests temes i a més soc molt bo, molt piula, poc... Piula vostè? O jo, alguna vegada, però jo piule poc, o sigui que vull dir-te que no, en aquests moments tinc poc de temps. Abans sí que ho feia jo tot, però ara no, però a més sempre... No tenim abans, un Luis Salom, no? Sempre Luis abans, sí, Luis Salom, per exemple, va estar a punt de fer-me piular alguna vegada i vaig dir, no, això no se fa, Jo sóc bastant secundari i, per tant, abans de piular acostumo a comptar 10. És una bona... Per cert, el despatx de Luis Salom el podria jo visitar. Ai, no sé on és, no sé on és. Li has de preguntar, li has de preguntar al Partit Popular, és una zona... Per dir-ho així. Bueno, això ja ho arregles tu. Aleshores, anem a fer-nos el selfie habitual del... Ah, molt bé, vinga.